En arribar les festes de la Magdalena, els carrers de Castelló reben una multitudinària cavalcada que és símbol de la fundació de la ciutat i també de la unió de tots els pobles de la província. El pregó, tradicional i colorit, el pregó s'endinsa en els orígens de Castelló, mostrant-nos les distintes èpoques de la seva mitologia i història. Representamos a los templarios cuando estuvieron en la Edad Media de la provincia. Castellón fue un punto bastante importante, no Castellón en sí, sin embargo, los pueblos como Culla, Portel de Morella, había bastante Burriana, había bastantes enclaves templarios. Es una sensación muy bonita, porque eres de Castellón, es que estás representando la historia de Castellón. El prego es el día en que de norte a sur y de este a oeste, los pobles de Castelló es reunisen per mostrar a tot el món la seva unió dins una mateixa província, que és cresol de cultures, costums i identitats. Això és una miqueta pues, una trobada de cultures, no? La tradició de Castelló és cada un pues, lo que aporta de la seva localitat, lo més típic i lo més tradicional. És un any molt bonito, una experiència inolvidable, mucha ilusión. Molt d'orgull, venim així a ballar i a tocar la rondalla tunisiana, a representar una miqueta tot el que són les nostres tradicions, la nostra cultura i a oferir al poble de Castelló pues, lo que és Tiris, que en definitiva és un poble més des de la província. Jornada de germandat per a tots els castellonencs que vinguen on vinguen, fan del pregó de Castelló el dia gran de tota la província.